Molt bona tarda a tothom. Avui vull començar el pregó allà on el va deixar el pare ara fa just 20 anys, al racó de la Calma, un recordat pregó, i posant de manifest el meu respecte, admiració i estimació cap a ell, a la vegada que m'honora ser el primer pregoner de la Festa Major de Sitges, fill d'un pregoner de la Festa Major de Sitges. De ben segur vull pensar que el pare, com jo, se'n sentiria plenament orgullós. Bé, res més. Com deia, aquí es troba el meu amic de tota la vida, un amic d'aquells que no fallen mai, és el piano, i juntament amb ell vull expressar a tots vostès el meu desig per a tothom d'una feliç festa major.
la plaça de l'Ajuntament per aquest popurri de festa major quan compareix en Jordi Martí, ara sí, sortint de darrere de la pantalla, a l'entarimat de la plaça de l'Ajuntament. Abillat amb l'armilla dels Pastorets. Espardenyes i pantol blanc. Avui m'agradaria dedicar aquest petit acte d'encendre aquest R15 a tota la meva colla d'amics que fa més d'una trentena d'anys que ho venim repetint cada 23 de juliol per recordar al poble que falta un mes per la festa major. Una entranyable bajanada, això. Avui, però, i excepcionalment, que serveixi per donar per començada la Festa Major de Sitges 2022. Perquè l'encenedor és rebel, perquè fa una miqueta d'airet. Surt l'R15. Des d'ara mateix i des de diferents punts del poble, la música tan protagonista i necessària per la festa ha començat a sonar. Perquè hi pot haver festa sense música? Ja us dic jo que sense música no hi ha festes i sense gralles no hi ha festa major. Mentre aquí dalt anem a començar el pregó. Donem-nos pressa que en acabat haurem d'endrapar ràpid i pujar d'excursió a la plana de Santa Bàrbara, que hi tenim concert. Penseu anar-hi ben d'hora, que els concerts acaben aviat per no molestar el veïnat. Quines coses, tu? Comencem malament. Engeguem vedell. Vinga! Alcaldessa de Sitges, regidor de Tradicions i Festes, regidores, regidors i autoritats presents, mossèn de la parròquia de Sant Bartomeu i Santa Tecla, president de la Comissió de Festes i Comissió Sencera, presidentes i presidents de les entitats, autors dels cartells de les festes, senyora i senyor pandonistes, ses majestats socarrimats, oïdors de Ràdio Maricel i telespectadors de Maricel Televisió i Canal Blau, així com d'altres plataformes digitals, pollastres i moniatos diversos, sitgetanes i sitgetans, amigues i amics tots. Abans de res, i com no podia ser d'una altra manera, agrair a la Comissió de Festa Major i Santa Tecla que de forma quasi unànime m'escollissin i triessin per pregonar la nostra festa major. Com podia dir-los que no a aquesta comissió? El primer que em va venir al cap és que això de fer pregons més aviat ho veig de gent més gran i cagada, vaig pensar. Això és que ja m'hi veuen de gran, però com no a la vegada immensament feliç i molt agraït i emocionat. Totes i tots ens mereixem tornar a viure una festa major completa. Tots ho necessitem, però qui més s'ho mereix i em puc donar fe perquè ho he patit de prop és aquesta comissió encapçalada per l'Agustí Marcet. A la tercera ha anat la vençuda. 2 anys escoltant i llegint crítiques a les molts cops injustes xarxes socials, reinventant la festa fins allà on les normatives sanitàries us ho permetien i que n'estic segur us ha portat molta més feina això que no pas una festa com la d'enguany. En fi, millor ja no mirar enrere i oblidem-nos tots plegats d'aquest malson que hem viscut. Disculpeu-me, però dir això per mi és de justícia. Així que, comissió, tot el meu respecte i admiració. Moltíssimes gràcies per la feinada que heu fet i patit aquests 2 anys de merda. Benvinguts tots i totes a la festa major del retrobament, a la festa major sense mascaretes, a la festa major de les abraçades i dels petons i dir-nos aquest any sí, bona festa major, amic, de dir-nos t'estimo i per celebrar-ho com només nosaltres ho sabem fer. La festa major on els majestuosos i imponents gegants vells de la vila celebren els seus 125 anys. Felicitats i gràcies, amics geganters, per aquesta espectacular feinada. La festa major que la nostra estimada Fera Foguera celebra que fa 100 anys
arribar per aquest mar d'aquí darrere, de color blau, blau al mar i blau al drac. Amics del drac, felicitats i gràcies també per la majestuosa i didàctica exposició. Sense oblidar el també centenari ja del simpàtic Patufet i els 40 anys del Ball de Cintes de l'agrupació de Balls Populars i els 15 anys de la colla de grallers La Sitja i els 25 anys que els grallers de Sitges, Colla, Malvasia feren la seva primera entrada de grallers. Felicitem-nos per tot això, sitgetans, i aplaudim-los moltíssim quan passin pels carrers del nostre poble per donar-los força per celebrar moltíssims anys més. I no, mossèn, no me n'oblido. No acompanyaré a l'Agus a confessar-se. I també ens felicitem pels 350 anys de la consagració de la nostra icona, la Punta, la parròquia de Sant Bartomeu i Santa Tecla. Moltes felicitats. Doncs, entre tantes celebracions i la Covid, ja tindries mig pregó fet, oi, Jordi? Aquest any t'ho han posat fàcil, Tens molts temes pel pregó. Podries parlar dels concerts a la Plana, però els de la Gay Pride aquí baix, o del nou Espai Festes, que Déu-n'hi-do, quina enredada. Que avorrit el tema del ditxós casal de festa major, no? Potser si invertíssim i cuidéssim més en el manteniment del nostre patrimoni, no hauríem de gastar tants diners quan arriben els aniversaris. Totes aquestes són exemples de les frases més repetides que he pogut escoltar aquests darrers dies. I més que me'n deixo, però està clar, el pregó l'hauria de fer un servidor. El meu primer dilema, doncs, com m'havia de vestir per aquesta lectura davant de tots vostès? No arriba a tenir ni de bon tros l'essència i la història de la famosa camisa festa majorenca de l'amic Trino Carbonell, ni de l'anorac que cada carnaval amb Vicenç Morando lluïa per treballar a Telefot Televisió. Però, mica en mica, aquesta samarreta va agafant solera. Com sempre, però avui especialment, el suport de la família més imprescindible per a suportar millor els nervis i la motivitat d'aquest, per mi, inoblidable dia. I és per aquest motiu que he volgut que el pare estigués present en forma del capgròs que li ret homenatge des de 1994 a la seva estimada Festa Major de Vilafranca del Penedès. Gràcies. A l'altre costat, com podeu veure, i per si no l'heu reconegut, el meu alter ego. El capgròs que els meus amics vilafranquins, que tant m'estimo, em van regalar un ja llunyà 2019, justament amb l'excusa i la conya que si el pare tenia un capgròs a la Festa Major de Vilafranca, jo n'havia de tenir un per sortir a la cercavila infantil. Quins paios, tu! I dit i fet, aquí em teniu amb una il·lusió tremenda cada cop que el puc mostrar públicament. Que val a dir-ho, són poques vegades. No us estranyeu, doncs, si algú no l'ha vist mai, perquè per sort meva no surt per la Festa Major. Us ho explico. Diuen que hi ha una norma, no sé si escrita o no escrita, o del protocol, que tampoc sé si existeix ni si està acabat, aprovat o amb esmenes, o si una norma del propi ball, o si de la Junta de l'Agrupació de Balls Populars, o si per una decisió del Consell d'Experts de Patrimoni, mal anomenat Consell de Savis, que em consta que no els agrada gaire aquest nom. Doncs això, es veu que aquí a Sitges només poden sortir capgrossos d'aquells que malauradament han passat a millor vida. Ja m'entenen. A l'altre barri. Així doncs, de moment, espero que tardeu molt de temps en veure'l ballar pels carrers. O potser sí, mossèn, que algun dia jo des d'allà dalt m'hi vegi ballant. Però, per si de cas, preferiríem veure'm des d'aquí baix, tocant de peus a terra i gaudint-lo amb una cerveseta a la mà. Però, de moment, no pot ser. Així que, per molts anys, amic, segueixis cria en pols i ben guardadet i entaforat i podrint-te tot trist dins l'armari de casa. Afegir que tant la samarreta com el cabeçut són obra de l'amic i artista sitgetà Roberto Franco, conegut per tots com a Robi. Em sap greu, Robi, però les coses estan així. El primer que vaig fer quan vaig rebre aquest llaminer encàrrec va ser buscar al Google, pels més grans o despistats, el Google vindria a ser l'enciclopèdia o el diccionari d'Antes, el significat de pregonar
una festa, per no fotre'm de peus a la valleda abans de començar. Segons la RAE, pregonar sería publicar, hacer notorio en voz alta algo para que llegue a conocimiento de todos. Bona. Dicho de una persona, decir y publicar a voces la mercancía o género que lleva para vender. Diríem que no és el cas que ens ocupa avui. Publicar lo que estaba oculto o lo que debía callarse. En principi no, però ja ho veurem. I fins aquí, i sent generós, els comunico que acaba la infame quota en llengua espanyola del meu pregó. No pateixin pas. Si sortim de la RAE i ens endinsem a la Viquipèdia, el pregó és un discurs literari que hom pronuncia en públic en ocasió d'una festivitat o celebració. Sol ser l'acte que comença les festes populars com les festes majors d'una vila. En el cas de les festes patronals, tradicionalment el pregó és escrit i llegit per un fill de la vila que celebra les festes. De vegades s'utilitza també per a fer públiques reivindicacions populars. El pregó pot ser un acte solemne on els vilatans acudeixen mudats i escolten amb silenci. O més còmic i festiu, el qual el pregoner escalfa l'ambient. Sovint és l'alcalde qui dona la paraula al pregoner. Un honor, alcaldessa Aurora, per haver accedit a fer-me de talonera. El primer que la comissió em va demanar va ser què necessitava per realitzar la lectura del pregó. No gaire, vaig dir. Un micròfon per si de cas ve prou gent a escoltar-me i fos necessari, uns pedestals per fer lluir aquestes dues figures, una pantalla per poder-hi visionar el vídeo, i poc més, vaig pensar. Els calés s'han d'invertir en orquestres, grups de música i gralles, carretilles, espardelles, vestuari, nardos i el que més convingui, amb les coses realment importants de la festa. I aleshores vaig recordar un plafó que havia presidit anys enrere diferents pregons i em va fer gràcia recuperar-lo i reciclar-lo, però maleït plafó. Potser deixem estar aquest plafó de banda. Potser si tinguéssim un casal a condicions, torni amb el casal, aquest plafó el tindríem allà ben guardadet. Tant se val. Gràcies a les noves tecnologies, aquí teniu el plafó en qüestió. Com ja deuen haver reconegut, es tracta del retaule luminista de la processó de Sant Bartomeu de Felip Masó, que resta exposat al Museu de Maricel. Doncs em feia gràcia recuperar-lo perquè aquell escolanet rosset que porta el panó, allà a la dreta, doncs és el meu besavi, en Manel Camps, conegut com el Ros de Cal Ploraire. I ves per on, ja he tingut més de la família donant-me suport, vaig pensar. Qui soc? Quin és el meu currículum festa majorenc? Els meus inicis a la festa major de Sitges es remunten de ben lluny, participant precisament en el Ball de Capgrossos, que a Sitges en diem cabassuts, cap allà l'any 80, quan el mític grup de teatre El Gall Groc, precursors del que esdevindria la Cubana, es va fer càrrec de la realització del ball. Aquell va ser el meu debut. Després ja, pastorets de l'agrupació, amb el meu germà Pinyo de Majoral i els meus amics Pere i Cisco, entre molts d'altres, i bastoner ocasional de l'agrupació de balls populars en la baixada dels balls, quan fa molts anys i un cop guardada la santa a l'església i acabada la processó, els balls tornaven a baixar per passar precisament pel carrer que du el seu nom, carrer Santa Tecla, que en aquells moments no es creia dient per passar-hi la processó. Un altre any, timbaler de l'Àliga de Sitges, i en aquest punt m'agradaria recordar la figura del gran músic i millor persona Antonio Vilchez, Tonino, creador precisament del toc de l'Àliga de Sitges. Però veient que això del timbal no era el meu, vaig acabar amb el que més anys he fet, tocar la gralla, iniciant-me a l'Escola de Grallers de Sitges, creant tot seguit un grup de grallers independents, passant una pila d'anys amb els Mercets de Sitges i per acabar amb el grup de grallers Malvasia, la Malva, juntament amb el meu germà un altre cop i els germans Pere i Manuel Sella. Degut als compromisos professionals de mon germà, també comptàvem com a tabalers amb en Jordi Abellan Pochi, l'enyorat Gerard Duran i finalment també amb en Joan Pedrell. Recordar també els anys compartits amb la gralla amb els mestres Manel Sabater i Pitu Valera,
2 grans encara en actiu. En l'actualitat, i per matar-me el coquet, algun bolo sempre surt amb la nova colla del bar, amb els germans Soler, l'Albert i en Josep, el Llorenç Roca i algun cop de mà d'Antoni Montgai i en Ferran Patatero. I l'aparició sovint de l'artista convidat, en David Lanal, el Ratxo. Una més que digna colla. Els grallers retirats o grallers de guàrdia, com m'agrada dir a mi, sempre procurem tenir una inxa en remull per ocasions especials com avui. Així que, pels qui no sabeu què va ser la malvasia, per desconeixement, per desinterès o bé per edat, amb les disculpes prèvies de tants anys d'inactivitat, més o menys la malva podia sonar així. per aquestes matinades de la retrobada Colla Malvasia en aquesta festa major, en el pregó d'en Jordi Martí Camps. En aquest punt m'agradaria destacar dues figures cabdals pel nostre país dins el món de la gralla, a banda d'haver tingut la immensa sort de compartir entrades de gralles amb la Colla dels Vells, en Guillermo Alemany i en Joan Montaner, l'origen de tot el que tenim. En Blai Fontanals i Argenter, per la banda de l'Escola de Grallers de Sitges,
i en Josep Marcet i Roc per la banda dels actualment grallers de Sitges, els Marcets. Segurament les dues persones més culpables de que Sitges tinguem les millors escoles i colles que ens representen arreu del país. Però grallers, no abaixem la guàrdia, si us plau. La gralla no deixa de ser un tros de fusta amb forats. I no només per estar en mans d'un sitgetà, això ja sonarà bé. Només amb constància, serietat i hores d'assaig s'aconseguirà el resultat desitjat. Per sort de tots nosaltres i les nostres oïdes, any rere any gaudim del vostre so durant les festes i ens beneficiem de les vostres hores d'assaig. Però, amics, no hi ha un altre camí que aquest. Així que moltes gràcies a tots els grallers pel vostre immens sacrifici. En l'actualitat, bàsicament em dedico a organitzar xerrades al bar sobre la festa major, seguint l'estela del mític Poker Bar dels germans Comas, on tants divertits balls de gralles vam arribar a fer amb la Malva, en acabar el Castell de Foc, no una ni 2 setmanes abans de festa major. També em dedico a donar de beure a la Sedegat Ball del Públic, i molt especialment durant la calorosa entrada de grallers. Per sort per mi, mentre uns amb l'emoció a flor de pell deixen caure les primeres llàgrimes, altres, tant forasters com sitgetans, aprofiten per satisfer la seva necessitat d'hidratar-se, mentre precisament aquests grallers de Sitges s'esforcen per oferir el millor del seu repertori. És justament tocant amb la Malva on he tingut la sort de conèixer, viure i, per què no, estudiar la nostra festa major. El fet de tocar en molts i molts balls, des de tots els gegants fins a la moixiganga, passant pels cabassuts, bastoneres, pastorets i gitanes, m'ha permès identificar o creure que a Sitges existeixen 2 festes majors. L'una davant del foc i una altra ben diferent darrere. M'explicaré. Us heu parat mai a pensar que Sitges som l'únic poble de la comarca o de les festes majors importants del nostre voltant on el foc no obre les cercaviles? Que us pensàveu que no sortiria això, oi? Doncs sí. Que sí, que a mi també m'agrada i em posa la pell de gallina veure els nostres gegants entrant al cap de la vila i ballant les sardanes a 2:45 de la vigília. I també, per què no, obrint la solemne sortida d'ofici de Sant Bartomeu. Doncs que ho segueixin fent i per molts anys més. Ara bé, no em semblaria gens descabellat posar el foc davant durant les 2 processons. Per què? Us preguntareu. Doncs, per exemple, perquè Sitges és dels pobles on hi ha més foc. Entre bèsties, diables i timbalers, que també és on més en tenim i amb coreografies pròpies i tot, podem estar 45 minuts sota espurnes i patint aquests carrers tan bonics i a la vegada tan estrets que tenim. I, senyors, el foc crema. L'objectiu d'aquesta provatura no seria un altre que evitar veure gent del públic i normalment amb canalla veient el pas dels gegants i marxar corrents per tornar a veure el pas dels gegants i tornar a marxar per tornar a veure el pas dels gegants. Ara mateix penso que per molta gent els balls de darrere el foc s'han convertit en balls totalment secundaris. Soc molt conscient també que a Sitges l'ordre de les processons i cercaviles segueix el model antic de les processons de Corpus que es feien arreu. Ara bé, entenc que en aquesta vida tot evoluciona. Abans tampoc es tiraven tots aquests coets especials i blancs francesos que converteixen les enceses en petits castells de foc. Tampoc els diables portarien aquests punxots per tirar tantes carretilles de cop. Ni les bèsties anys enrere tiraven tants coets com tiren avui. Potser que evolucionem en tot, doncs.
A la festa major, el ball del públic és el més important. Sense ell la festa no tindria sentit. Potser es podria escoltar també la seva veu i no la dels balladors, només. Però sembla que ens faci por provar de canviar coses. Mentre altres festes importants del poble han evolucionat amb uns canvis impensables faria uns anys, que ara mateix crec que la majoria de nosaltres no només acceptem, sinó que a més els preferim. Tot això sense ànim ni intenció de molestar ningú i sobretot sabent que sempre s'està a temps de rectificar. Ei, només és una proposta i en podem parlar. Tots els nostres estius de canalla els passàvem tancats a l'actual Janios Bar, el Bambino, que li dèiem, que era el nom de la botiga on la mare Sílvia hi venia a la primera meitat dels 70 tota mena de complements i materials per fer més còmode la vida de tots els nadons de Sitges i Rodalies. Allà tancats, a més de jugar-hi a ping-pong i tocar amb pinyo la bateria, era el nostre taller de confecció i creació dels gegants i dracs que cada any fèiem per poder lluir cofois a les matinals infantils de Santa Tecla i procurar que ens quedés més xulo que el dels nostres rivals veïns, però estimats, els germans Masó i els germans Ferret. Això, quan només hi havia una matinal, vull dir, perquè cal recordar i sé que és antipopular dir-ho, però Santa Tecla no és només dels nens. Santa Tecla és de tots. Compte, de la mateixa manera que Sant Bartomeu també és de tots. I potser en algun dels dies de festa major hi podríem encabir algun cercavila infantil per arribar així més desfogadets a Santa Tecla. També, i si no ho dic rebento, se m'arrissa tot, i els que em coneixeu bé ho sabeu, quan escolto allò de... Gloriosa Santa Tecla, que de Sitges n'és patrona, visca la festa petitona! Festa petitona. Però petitona de què? No sé quin any es va crear ni qui va ser el rapsode en qüestió. Però jo de petit no recordo haver escoltat mai això. En fi, tot i com he dit, soc favorable als canvis i a l'evolució, no tot s'hi val per aconseguir una rima fàcil, senyors. Jo sóc més dels que penso que Santa Tecla també s'ho mereix. S'acosta ja el 22 d'agost, amigues i amics, un dels meus dies preferits de l'any. Per què? Doncs perquè estàs tot el dia pensant i sabent que l'endemà és vigília de festa major. Per mi és un moment on es podria aturar el temps o tant de bo les hores passessin més a poc. Una sensació semblant a la que podria tenir un nen qualsevol un 5 de gener, perquè l'endemà és festa grossa. A casa sempre ens han inculcat el sentiment de festa major. La mare, primera pandonista de Santa Tecla des de que es recuperà la festivitat el dia 23 de setembre l'any 1988, sempre em recorda que quan recent nascut em van entrar a la casa del cap de la vila i arribat de la clínica Sant Ramon de Vilafranca, els gegants de la vila estaven ballant davant de casa, en la sortida de la vigília de Corpus. Pot ser, doncs, que tot això sigui culpa d'aquest dia. A la mare sempre li ha agradat que participéssim a la festa major i ella se n'ha fet un fart de cosir floretes per les armilles per diferents balls de la festa i procurava que sempre tinguéssim la roba blanca, neta i planxada pel dia de Sant Bartomeu i omplint el fort d'espardenyes si durant la matinal havia plovisquejat. El pare, per la seva feina, menys la podia viure a la festa, però per poc que pogués, les sardanes a les 2 del cap de la vila no se les perdia. Marxava a actuar i després ja de matinada quan arribava te'l trobaves en algun raconet mirant la matinal abans d'anar a descansar, inclús tirant alguna altra carretilla i tornar-se a llevar per anar a tocar a algun altre poble on de ben segur també celebraven la seva festa major.
A casa, la festa major tenia com un dia de regal. El 26 d'agost, tots mudats als Jardins del Retiro per veure l'orquestra del pare al mític Ball de Casats. També era un dia de festa grossa aquest, on el pare sempre estava més nerviós de l'habitual, com cada cop que actuava a Sitges o a Vilafranca. Però per norma general sempre n'acabava sortint satisfet i content d'haver pogut compartir un dia de la festa major a Sitges i amb els seus amics del Retiro. Amb el meu germà, ja des d'aquells inicis de cabassuts amb el Gall Groc fins al darrer any de la Malvasia, he tingut la sort de compartir gairebé totes les festes majors. No cal dir que per mi ha estat un luxe i un referent. Aquest fet de tants anys participant tan activament a la festa va provocar que l'acte que sempre ens passàvem per alt fos el dinar de festa major, perquè clar, en algun moment o altre havíem de reposar, no? Ara ja sí, i ja fa un grapat d'anys celebrem el dinar de Sant Bartomeu amb tota aquesta colla de ganàpies vilafranquins que són convidats a degustar i a gaudir de les mandonguilles amb calamars que ens prepara la mare. Són realment impressionants. I per tots aquells que no les heu tastat, no us n'he portat un tàper, però us n'he passat la recepta que es publicà en el programa de Santa Tecla de l'any 2014, però ja els adverteixo que dubto que els hi surtin tan i tan bones. Com diu el meu amic graller Joan Guixeras Mamut, aquestes mandonguilles haurien d'entrar pel seguro. Al igual que ser pregoner m'ha recordat que ja tinc una edat per poder explicar vivències vàries, un altre fet que m'ho recorda és que si fa molts anys els meus moments preferits de la festa eren l'entrada de grallers o la matinal, en l'actualitat ha passat a ser la sortida d'ofici. De l'entrada de grallers crec que ja se n'ha parlat suficientment molts i molts anys. Però per cert, només faré un apunt. L'any passat, i gràcies a les restriccions sanitàries per la Covid, vaig poder gaudir d'una entrada de grallers com feia anys que no podia fer-ho, al pati de l'escola Esteve Barratxina, en silenci i respectuós amb els grallers. Alguna cosa bona n'havíem de treure de la Covid, no? I la matinal, doncs què voleu que us digui? Segurament cada cop ens llevarem menys per veure com molts balls i entremesos, en comptes d'assajar, la utilitzen com a banc de proves per a futurs nous balladors, que amb una mica de sort i després d'unes 7 o 8 matinals podran entrar-ne a formar part com a membres de ple dret. Doncs per això prefereixo l'esplendorosa i espaterrant sortida d'ofici. Esplendorosa i espaterrant perquè és la barreja de músiques de gralla, el so de la copla, l'olor i soroll dels petards, la música de la banda i tots els balls executant alhora. Això és el que la fa espaterrant. Senyors de la comissió, senyors balladors, són 100 metres que s'hauria d'anar seguidets uns darrere els altres. No pot ser que mirem avall i veiem aquest tram de carrer buit. Aquest bullici d'anar tan seguit, sota el meu parer, és el que la fa esplendorosa i espaterrant. Deixem-nos estar de fotografies, agregats i homenatges, que sempre podem trobar altres moments per això. Per exemple, un cercavila d'exballadors, si voleu, però el 25 o el 26. Però la sortida d'ofici crec que no és per això. Parlant de música de la copla, em ve al cap la celebració que es va fer el gener de l'any passat al Casino Prado dels 100 anys de l'estrena i per la copla, la principal de la Bisbal, de la nostra estimada sardana, la processó de Sant Bartomeu, del mestre Antoni Català. Però serà pel meu conegut apreci a tot el que fa referència al cant coral que em va semblar que algú va passar totalment per alt el fet que aquesta sardana, que per molts de nosaltres és com un himne, doncs té una lletra creada anys després de la seva estrena, l'autor de la qual n'és Joan Costa. Així doncs, per això estic aquí. No us la cantaré, que de moment ja ha quedat
un bon vespre. Però per aquells que vulgueu anar seguint la lletra, potser us podríeu fer una idea de com sonaria. Sona la música de gralles, anunciant el pas dels gegants. Amb el saltironar constant de nans i diablets entre el fum del drac. A la mar, el dia ja fina, més a la vila, tot és un crit ple de remor i boirina, amb el gust enredit, que ha deixat la fera foguera a l'aire. La gentada omplena voreres i és els balcons endomassats dels vells casals. Quan la cridòria s'ha allunyat, ve la processó, amb els vilatans i el sant patró. Escolteu-nos, bon patró, Sant Bartomeu. Vos, bon Galileu, que sou d'ofici pescador, atorgueu-nos sempre com a do bona pesca i bon amor. Salten els bastoners i enmig l'espategada fustes dringuen els cascavells com magnífics i daurats pomells. La moixiganga du el record del Crist jacent i una ombra de tristesa es posa sobre els ulls de la gent. Les gitanes trenen danses en honor del patró davant el ple nombrós de forces vives, amb els panons. Dintre l'església va entrant la comitiva pia. A mar s'ha fet de nit i a la plaça torna el dia. Quan les comparses són a tocar l'Ajuntament, comença el so estrident de gralles anunciant un nou castell. Bartomeu, gloriós i sant, protegiu els sitgetans. Després d'aquesta declamada processó de Sant Bartomeu, crits i tot, aplaudint aquest moment que ens ha regalat en Jordi Martí en el seu pregó. En aquest punt, i com no podia ser d'una altra manera, el meu record per l'enyorat Marià Franco, molts anys membre de la Comissió de Festes i que tant i tant ha fet pel món de la sardana. Record també per tots aquells que en aquests darrers 2 anys ens han deixat a causa de la Covid i també per aquells que ho han fet més recentment i que pocs s'imaginaven que la del 2019 seria la seva darrera festa major. Noms que tant han fet per la festa, com la mítica diablesa Manel Rosés, el recordat diable i amic Antoni Clarà, l'incansable bastoner Jaume Vinyes i els entranyables grallers Lluís Ballot i Enric Villanueva. I al igual que ja succeí el 2002, serà un instant, quan tots estiguem badant. Les 3 gegantes, en un moment de repòs en les seves evolucions, encarnaran els seus rostres de guix i cartró, es picaran l'ullet, es miraran el ram i n'escolliran la flor més bonica. La llançaran ben amunt perquè la reculli el bo d'en Manel Martí de Calaixut, que tants i tants rams ha fet per elles, i tot seguit li dedicaran el millor dels seus balls. Ara sí, acaba aquest pregó.
amb la sensació de no haver dit res important o amb la sensació de que si l'hagués de començar a escriure ara el faria totalment diferent. En qualsevol cas, aquí queda i acaba aquest pregó. Espero sincerament que com a mínim no se'ls hagi fet gaire llarg. I no el sabria acabar d'una altra manera que no fos amb un crit de visca Sitges, visca Catalunya lliure i feminista, i amb aquest tros de fusta entre les mans desitjar a tothom molt i molt bona festa major. I de nou, gralles per acabar.
I amb aquest final de festa espectacular amb els grallers de les colles sitgetanes dirigits a peu de la plaça de l'Ajuntament per al pregoner, per en Jordi Martí, que ara torna a pujar, tothom dret a la plaça de l'Ajuntament, després d'aquest magnífic pregó del retrobament que ens ha deixat en Jordi. I ara, final. Gràcies a tots els grallers que un dia tan important per mi m'heu vingut a fer costat. Gràcies a tots els grallers de Sitges. Sou els millors. Agraïment especial a aquests dos importants referents grallístics per mi, grallers de Santa Madrona de Vilanova i la meva admirada i estimada Colla de Mar de Vilafranca del Penedès, i un petó pel Guillem. Gràcies, Malva, per l'amistat, per tot el viscut i per tot el que ens queda per compartir. Gràcies, Bregan i Marquinho, per haver-me fet veure més enllà del que jo era capaç, pel vostre suport i per les vostres hores perdudes darrere d'aquest pregó. Gràcies, família. Gràcies, pare. Gràcies, mare, per tot i més. I espero no haver-te decebut amb aquest pregó. Gràcies, Jess, per haver-me deixat fer el pregó, encara que fossis el vot que va trencar la unanimitat. Gràcies, Pinyo, per tots els savis consells i haver compartit tantes i tantes festes majors junts. Gràcies, Gemma, Joana i Gràcia, per ser-hi sempre, i disculpeu-me aquest any haver-vos esgarrat les vacances. I a tots vostès, moltes gràcies. Moltes gràcies. Però demanar-los que la visquin al màxim i amb responsabilitat, que com per desgràcia hem pogut viure, mai sabem què ens pot deparar el futur més proper. Viviu-la i sobretot respecteu-la. Respecteu i celebreu el pas dels balls populars. Respecteu i escolteu els músics de la festa. Respecteu el pas de la processó i espereu i respecteu l'arribada d'aquí en el seu honor. Celebrem la festa al nostre sant patró, oh gloriós Sant Bartomeu, que de Sitges n'és patró. Visca la festa major!